Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazine a Telesafor i això vol dir que estem així, en l'hotel RH Bairen Spa de la platja de Gandia. És la segona casa. Així és que ja sabem que poden acompanyar-nos també si ho desitgen per streaming, estiguen on estiguen a través de la web telesafor.com. Ahí poden trobar tota la programació que veuen així, en Telesafor, la televisió de Gandia i la comarca. Avui parlem d'una institució molt arrelada, amb molta història, amb molta publicació editada que té a veure amb la nostra història, la nostra cultura, el nostre patrimoni. Parlem del CEIC Alfons el Vell, el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals, que té diverses línies d'investigació per a ajudar a gent jove i gent que treballa en definitiva per totes les qüestions relacionades amb la nostra història com a poble. En concret, són dos beques d'investigació històrica i territori amb el nom de Josep Camarena i una altra, per primera vegada, una altra beca en la línia de la creació artística. Avui ens centrem en aquesta novetat, en la de la creació artística. Els presentes i els convidats que ens acompanyen, en parlar del CEIC Alfons el Vell, ens havia d'acompanyar ja un amic d'esta casa, el propi director, Emili Morant. Emili, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i gràcies per convidar-nos. Molt bé, un plaer parlar del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals i el jove becat, jove, dic perquè tens 24 anys, eres de Gandia, Noé Peiró. Noé, molt bona vesprada. Bona vesprada, encantat. Ell, llicenciat en Belles Arts, ha sigut adjudicatari d'aquesta beca de creació artística. Ara en parlarem del teu projecte, que realment vaig a llegir-lo, perquè el títol no és curt, del teu projecte que ha sigut becat per el CEIC Alfons el Vell, és allò que ens fa ser, que ens definís com a comarca, un treball de diferents murals a partir de la investigació de diferents aspectes identitaris dels pobles de la comarca de la Safor. Emili, com a director del CEIC, jo suposo que tot un plaer dirigir una institució que ajuda, no?, a aquests treballs d'investigació tan relacionats amb el nostre poble, la història del nostre poble. Eixa és la vocació fundacional del CEIC. Jo no estava, sí. Jo era un xiquet, però el propòsit fundacional del CEIC és investigar, aprendre i divulgar el que a poc a poc anem acumulant sobre nosaltres mateixos, sobre la comarca, sobre les comarques centrals, sobre, com tu has dit, el nostre patrimoni, la nostra llengua i literatura, la nostra història, etcètera, etcètera. Val? I això té com diverses fases. La primera és la que fa la gent a mesura que s'endinsa en un tema desconegut i va traient a la llum coses que no es coneixien o que es coneixien borrosament o que teníem mitificades, i poquet a poquet això va arribant al gran públic. I en aquest sentit, clar, així jo tinc poc de mèrit i molt de privilegi, perquè coses que per a nosaltres ara en la comarca de la Safor són de comú coneixement, sí. Estem tots orgullosos dels nostres clàssics literaris, estem tots orgullosos dels Borja, d'alguns aspectes del nostre patrimoni, ho estem perquè fa dècades els nostres predecessors van traure això un poc de l'oblit, ens sí. van recordar les coses que eren nostres, que eren importants. I com sempre n'hi ha coses que aprendre, sempre n'hi ha bons motius per a concedir beques a investigadors que aprofundisquen en les qüestions més interessants que puguen quedar per aclarir o per descobrir. Anem a centrar-nos en el treball de becat, no? el projecte presentat per Noé Peiró, però abans, amb el teu permís, Noé, fem menció a aquests treballs d'investigació històrica i territori. Josep Camarena, un dels treballs becats és la Vila Romana del Rajolar Gandia, tractament, conservació i estudi numismàtic, que és obra d'Imma Garrigós, Maria García i Adriana Molina, i l'altre és obra de Frederic Barber, Elis de poder a la Safor durant els segles XVII i XVIII. Tenim pendent una xerraeta a més per a conèixer també aquests dos treballs, però la novetat, no sé, quan el vas enterar, Noé Peiró, suposa que no deus dubtar en cap moment, com a llicenciat en Belles Arts, i ara en parlarem, de la teua trajectòria, que ja amb 24 anys tens diverses exposicions, algun que altre reconeixement. Com el vas enterar de la beca oberta per el CEIC Alfons el Vell i com vas treballar ese treball que ha sigut becat finalment?
Bueno, primerament, moltes gràcies tant a Emili com a tot l'equip del SEIC per posar en valor el meu treball i molt agraït, la veritat, de que es fique en valor el treball d'una persona tan jove com sóc jo i se me doni aquesta oportunitat. La veritat és que quan em vaig enterar de la beca del SEIC, ja que ja, com has mencionat, tenia idea de les altres beques, però que no era un camp d'investigació que a mi realment m'interessara. Quan vaig entrar d'aquesta, que s'havia obert per primera vegada en l'àmbit artístic, no cap dubte que em vaig tirar a la piscina com si em van entrar moltes ganes de treballar i a més de treballar en quant al meu territori i allò que ens rodejarà per poder fer més visible tant el meu treball, l'art urbà, i a més si tenia relació en la Safor. És a dir, tu ja tenies clar un poc quina anava a ser la teua línia de treball en cas de ser becat per al SEIC Alfons el Vell. Sí, clar. Tenies molt clara la idea. Més o menys treballa en quant a la memòria, a allò intrínsec en tant el territori, a les persones. Doncs quan vaig plantejar aquest projecte, la veritat és que vaig tindre molt de gust i va ser fàcil com plantejar-lo. És probable que Noé tinguera més clar que nosaltres. M'explique. Hi havia la voluntat explícita de fer una convocatòria de beca artística, és a dir, des del SEIC, intentem incidir en totes les dimensions possibles de la cultura de la Safor i una d'elles volíem que fos l'art. I en aquest sentit, bona part d'aquesta iniciativa la deveva l'anterior directora, Rosa Mascarell, que és un poc qui va ajudar a crear aquesta beca. Però clar, quan no tens precedents, tu crees un marc de coses en les que dones opció a que la gent es presente i mostri els teus projectes i en certa manera és Noé i la gent com Noé, artistes que han presentat les seues propostes, les que han anat donant forma a una beca a la que en el fons era difícil agarrar-se als precedents. Els que vulguin obtindre una beca d'ací 4 o 5 anys a lo millor poden veure un historial de projectes becats pel SEIC Alfons el Vell. Clar. Però esta vegada anàvem un poc a cegues, no per res, sinó perquè estàvem a l'expectativa de que podíem trobar-nos i està bé, pues, cada candidat, igual com Noé, pues, imagina que ha interpretat les bases de les beques del SEIC a la seva manera, en què puc aportar en el meu... No, crec que, correcte, crec que lo interessant també d'aquestes beques, de tant el meu treball com els dels meus companys que hauran presentat per obtindre aquesta beca, és la riquesa i la interpretació que pot donar a unes bases simplement a la interpretació, no? Clar, esa és la idea. Bueno, una beca que està dotada en 4.000 euros, que està molt bé, és atractiva, no?, la quantitat econòmica. Jo no sé, a l'hora de materialitzar... bueno, abans de res, deies tu que tens molt clara la idea, és portar aquest art urbà o el mural, no?, a diferents espais de la nostra comarca, però sempre amb dissenys, motius relacionats amb l'espai que sí, correcte, agafa aquest... Correcte, més o menys sempre treballem en quant a la mateixa línia, m'agrada veure el que ens envolta, el que ens rodeja, tant parlar de gastronomia, festa, de la gent en general que ocupa un lloc. La meva idea és treballar en base a aquesta documentació, tant en el territori de la nostra comarca. És a dir, la idea és fer uns dissenys no per a individualitzar, sinó per a donar a conèixer allò que no està tan visible i donar-li la importància amb... d'alguna manera rendir homenatge a aquestes petites coses que no es mostren i que no sabem. Vamos, és que està que ni fet a mida per al SEIC Alfons el Vell, no? Este treball. No per casualitat. Perquè totes les vessants. No per casualitat ha obtingut una beca del SEIC i de fet hi ha aspectes... penseu que nosaltres donem una beca per al projecte i que després el projecte efectivament s'ha de materialitzar. Un no pot, imagine, si ja ocorren les investigacions
en els terrenys humanístic o científic que un no sap del tot què va a trobar-se quan comença a investigar, en el cas d'un projecte de creació artística, el marge per a la sorpresa o l'adaptació pot ser major, i en aquest sentit ho comentàvem. Sí, sí, Noé i jo, que per cert ens acabem de... no ens coneixíem personalment, no havíem coincidit, ho parlàvem, que efectivament la idea és clara i ara el que toca és anar encertant quins són els punts, clar, els allò, temes, allò que trobem, on millor puguem incidir en este projecte, perquè volem treballar en distints pobles, necessitarem permisos, necessitarem també saber quine, que estiguen ben rebuts els projectes. Parlàvem de la tutorització, com a qualsevol becari del CEIC estarà tutoritzat, més que per una persona, que també pel CEIC com a institució. I sobretot quan es tracta de tractar qüestions que ens definisquen, és a dir, que ens individualitzen, que ens facen nostres, doncs sí, això és un paper del CEIC sencer, el de dur avant a terme... D'anar vestint d'este projecte. Anar donant-li forma, ah, sí. Sí, correcte. De quines maneres concretes... No deixa de ser molt similar a un treball d'investigació, al final... Clar. Has de treballar fins que el porta a algun lloc en concret. Però n'hi ha un guió mini, però correcte. El marge és molt, molt ampli. Clar, acabes de dir, Emili, buscar el tema, la temàtica d'aixòs murals i els punts, és a dir, així podem fer una crida als diferents ajuntaments de la nostra comarca que esteu oberts a qualsevol proposta per acollir un d'aquests treballs i si ja podem anar avançant camí. Correcte, seria, bueno, en m'adelante jo, però seria un plaer. Fantàstic. De fet, no només els ajuntaments, no cal ser tan institucionals en aquest sentit. Un particular, aquesta casa? Nosaltres hem de valorar les propostes. Clar. I farà falta un temps per a posar-les les idees en clar, sí, i en el mapa, però efectivament, ara imagina que el que ens espera és una espècie de barreja de temes possibles, localitzacions possibles, veure quines complicitats trobem, és a dir, que fèiem la broma abans que algun missatge rebrem per correu o pel mòbil dient-nos seria fantàstic fer, doncs, eixa classe d'idees, si les tenim nosaltres bé i si ens venen de fora, les escoltarem per a veure com podem donar-li forma a aquest treball d'extensió de l'art urbà més enllà del nucli urbà de Gandia, on ja podem presumir de tindre, doncs, vocació comarcal. Efectivament, és que la vocació del CEIC, el CEIC és un organisme autònom de l'Ajuntament de Gandia, però la seva vocació és comarcal, sense evidentment. Dubte i sense mirament. Bueno, fent el símil cinematogràfic, teniu el títol de la pel·lícula, ara falta veure un poc el guió, definir-ho, i sobretot la localització, no?, de les diferents escenes dels protagonistes de la pel·lícula. Noé Peiro, tu eres de Gandia, encara que vius, sí, a València, crec. Sí, visc a València actualment. Tens 24 anys, però ja tens una trajectòria. Primer, llicenciat en Belles Arts, però tu ets un màster en educació secundària. Correcte. Especialitzat en dibuix. Des del 2000 i arts plàstiques. Sí, senyor. Per què el món del disseny, el món del dibuix, de les belles arts, ho tenies clar en quant a la teva formació? És un poc atòpic, no? Pot ser de que allò que comences des de molt petit a dibuixar, però sí, la veritat és que va vindre un poc així adonat. Vaig estudiar ací a Gandia, jo soc d'ací, com has dit, vaig estudiar el batxiller ací i vaig anar a estudiar a València, on la veritat que se'm va acabar de despertar allò que volia fer. La veritat que sempre ha tingut el món de la docència ahir i ara estem un poc lluitant i amb beques d'aquest calibre, la veritat és que s'agraeix molt perquè és un poc un espitxonet que necessitem la gent que creu que pot viure i pot aprofitar aquest món. Però, com deia, en 24 anys tu ja has participat en diverses exposicions, no només en la nostra terra, sinó més enllà, no? Ja has exposat en diversos espais. Sí, en relació a este treball, la veritat és que em dedico a fer més murals. He estat a Sevilla, he estat a Getafe, a Madrid, he estat en Guadalajara i exposicions el mateix.
He rebut varios premis per artista jove, un premi jove de Móstoles, era. Correcte. A Sevilla també, a la Universitat de Loyola, actualment tinc una mostra a la Universitat Internacional d'Andalusia. No ha parat. Pues ara en el teu currículum becat per el SEIC Alfons Servei en creació plàstica. Una qüestió en quant a l'estil. Jo no sé, tu consideres que el teu estil t'identifica, perquè això és, diguem, el somni de qualsevol artista en moltes facetes, que si l'identifique en vore un disseny. Tu com definiries el teu estil? Jo crec que és algo que dius, no has de pensar com faig una cosa, sinó realment són un poc romanticista, però has de sentir-ho com i fer-ho com tu vulguis fer-ho, no has d'estar pendent de si això agradarà, si no agradarà. Jo faig sobretot il·lustració. Feia il·lustració quan començava batxiller, vaig continuar fent il·lustració, he provat més coses i sempre la veritat és que he acabat fent el mateix. I és en el que més còmode estic. Així que, més o menys, si tinguera que identificar-me, el diria que faig il·lustració. I pintar un mural, allò de pintar, de mostrar el teu art en un espai lliure, de fàcil accés, amb el perill, que ja tenim així el cas en Gandia, com algunes obres d'art urbà que han tingut des del Serpies Urban Art Project, que han tingut aquests atacs, ha tingut que tornar a pintar-se, però evidentment té aquest hàndicap, no? És un espai obert, és un al·licient, és un atractiu afegit com a artista. Tant al estar exposat als perills que tu dius, també està implícit el tema del temps. Fora dels propis atacs o mofos o simplement pel gust o d'alguna persona que... Sí, per mala sombra. Correcte. També entra en xoc el factor del temps, que és algo a lo que està exposat una pintura que rep tant el sol i és una cosa en la que es juga com a artista urbà, que saps que allò que queda impresa a un mur en 5 anys poden ser a causa de meteorològiques, per altres construccions, hi ha molts factors que alteren. Per això ho parlàvem abans, Noé i jo, i és, en certa manera, cada vegada que veiem un mural sobre un que pretén conscienciar sobre un tema que és atacat de manera voluntària, en el fons és la mostra de que aquest mural feia falta. És a dir, de que aquesta qüestió està en el carrer i, en el fons, la vocació dels artistes, a més de la purament estètica, està en un poc incidir en la societat en la que viuen. Traure l'art al carrer i que aquest art... No dic que siga bo que genere aquestes respostes violentes de rebuig. Però li dona més raó de ser. Li dona més raó de ser i, sobretot, per cada persona que fa una barbaritat d'eixes, n'hi ha 100 o n'hi ha 1.000 que fan seues les imatges que veuen pel carrer. I li ho comentava, que ara passeges pel passeig Germanies i són com pixavines, aixes senyores magnífiques, meravelloses, que n'hi ha allí pintades al costat de l'Ausias Mar. És a dir, els veïns, això no ho compten, només traguem les males notícies, però la gent va fent seues les imatges que es troben en els seus carrers. L'apropiació d'allò que, a més, que el veïnat a més defensa com a seu, també crec que és una contrarresposta interessant també en quant a aquesta sèrie d'atacs i és algo en la que... Així és. Al final és una cosa... Jo quan he hagut el cas casolà de veure com professors d'algunes assignatures envien als alumnes, no estrictament assignatures artístiques, sinó relacionades amb els valors, amb l'educació en el sentit més ample, que miren i observen i reflexionen sobre alguna de les il·lustracions sobre alguns temes clau que tenim en la ciutat de Gandia, per exemple. És una forma molt bonica d'incidir
en la societat i en com pensa també la gent. És una cosa que es pretén, no, amb l'art, que no és, no és sols estètic, sinó intentar traure... Jo crec que en aquesta línia de creació plàstica de les beques del SEC Alfons Servei, gràcies al teu treball, es donarà una passa més en referència a aquest art urbà, en què és un fenomen, i li donarà més consistència en allò de crear consciència que comentaven i crear identitat, no? Posar en valor el que ja és un fenomen, que ningú dubta. Doncs bé, Noé, Emili, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer xerrar amb vosaltres amb aquesta beca de creació plàstica novedosa en les línies de treball que beca el SEIC Alfons Servei, i esperem continuar parlant i anar veient com va prenent forma allò que acaba de començar. I gràcies per visitar-nos així al Test de Magasí. Gràcies per convidar-nos. Gràcies. Un plaer. Igualment. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'escenari del Test de Magasí a Telesafor, l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, que els espera perquè així tenim temperatures més que agradables. Els espera aquest hotel els 365 dies de l'any. Així és que aprofiten. Els esperem en el pròxim programa.